no surti d'aquí. Marta Ros, bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé, estic molt bé. Sí? Contenta? Alegre? Estic contenta, sí. Et noto jo felicitat últimament. Sí, estic molt bé. Com et presentaries per la gent que està escoltant ara mateix Catalunya Ràdio i no té gens contextualitzada la Marta Ros? Com explicaries qui ets? La Marta Ros, Sí. No la Uineta. Ara parlarem de la Uineta. Pues la Marta Ros, una noia de la Roca al Vallès i que he estat, des que vaig acabar la uni, he estat treballant molt en la coreografia, llavors soc coreògrafa i ara he començat el projecte Uineta, que és un projecte de música. I que, com s'ha vist ja des del primer moment, és gairebé com una espècie de personalitat a part de la teva, no? Vull dir, qui és la Uineta? És una altra cosa, no és la Marta Ros. Crec que és molt Marta, però com exagerada, saps? En plan, té com moltes coses a mi, en plan, realment la noto molt meva, però amb coses de la Marta portades a l'extrem. Sí, com molt... A veure, realment és la Uineta un personatge molt cap enfora. És expansiva. Molt, molt, molt. De fet, o sigui, a vegades si estic amb poca energia i he de fer de Uineta és com... perquè és molt demandant, la Uineta. És exigent, no? Mira, la carpeta enquadernada amb fotos de Getty Imatges. Megan Fox clamant la llengua, la Sakura mira. La mirada masculina la tinc dintre jo. La mirada masculina la tinc dintre jo. Wild, going wild. M'estic saltant les normes wild. La sensació, jo crec que té molta gent amb tu, o que almenys tinc jo, és que has aparegut del no-res. En plan, d'un dia per l'altre, la Uineta existia, la Marta Ros existia, i de sobte el món s'ha transformat perquè has aparegut. Però tu fa molts anys que fas coses, en realitat. Sí que sento que hi ha molta gent que té aquesta sensació, però jo tinc zero aquesta sensació. Home, perquè és com que sento que fa molt temps que estic fent coses i que encara que no fossin de Uineta, tinc la sensació que totes m'han portat aquí. Perquè tu vas estar fent de coreògrafa per Rigoberta Bandini. Sí, jo vaig ser la coreògrafa i també estava a l'equip de ballarines. Vale. Llavors vaig fer tota la gira amb ella. Llavors, no sé, com que sento que vaig aprendre moltíssim, perquè d'alguna manera com que la professió la vaig anar construint treballant, saps? I llavors jo crec que se'm van quedar moltes coses d'allà i d'altres feines que he tingut, i llavors per mi tot això ha construït una mica Uineta amb altres coses meves d'on venia o de coses que m'agraden i tal. No sé quin és el teu nom, no sé quin és el teu nom, no sé quin és el teu nom, i no te'l vull preguntar. No sé quin és el teu nom, si me mires más from, crec que fumes i jo no, al bolso hi guardo un bombó, et miro un moment la boca. Crec que estem en una època dins de la indústria catalana musical que en general hi ha molta gent fent coses per primera vegada. Sí. Però tothom la seva cosa per separat, saps? Llavors, tu estàs fent la teva cosa i estàs fent el teu camí, se't pot englobar dins d'una sèrie d'artistes que potser estan començant, no? Però és lo teu i és algo molt propi i molt únic, realment. Sí, doncs gràcies. No sé, per mi això és superimportant. També quan faig coreos i així, com de que m'agrada molt mesclar estils, crec que amb Uineta també ho faig. Mesclar influències perquè no ho puguis del tot identificar en una cosa, saps? Com del tot, en plan, vale, és pop, però és tal, saps? Com que sigui una mica una mescla. I de fet el que passa és que pots identificar-ho potser amb una cançó, però llavors ja la següent que treus et torna a sorprendre. Vull dir, com que... Sí, té desdoblament de personalitat. Clar, no hi ha un estil que ho englobi tot tampoc, ni tan sols. És com que cada cançó és una cosa diferent de l'altra, et diferencies fins i tot així dins de la teva pròpia discografia. Sí, jo crec que és perquè també ho estic trobant, saps? Llavors, estic allà fent bastanta música i veient el single que surt aquesta setmana. Ben introduït, Marta, anava aquí. És com el single més pop, que tinc una anècdota per tu, per cert. Explica-me-la immediatament. Mira, jo vaig anar al casament de la meva amiga i baixista Uineta, Júlia Barbany, que es va casar amb la Teresa, moníssimes, i hi havia el Martí Melcion, molt bon amic teu. Un molt bon amic meu que va ser la primera persona que em va parlar de tu i em va dir: tio, he conegut una noia que es diu Marta que té moltíssim àngel. I des d'aquell moment jo vaig recuperar l'expressió de tenir àngel perquè em sembla perfecte i a més crec que realment et defineix. Sí, em va encantar. Pues el Martí estava en aquest casament i jo vaig fer un petit concert de Uineta, vale? I el Martí em va venir, espero que no em mati, em va venir i em va dir
Wineta és molt guai i tal, a mi m'encanta, però crec que no ho petarà mai, en plan, com no li anirà bé si no fa cançons més comercials. I tu vas dir, com merda. són una mica raretes. I vas arribar a la Roca del Vallès, allà a l'escriptori d'adolescent, i vas començar a escriure pop barat. T'ho juro. Llavors me'n vaig anar com bastant ratllada i el dia següent, que crec que era un diumenge, vaig estar com tot el dia començant aquesta cançó. I la meva idea era fer una cançó d'això, com més pop, més... Bueno, no sé, després estic molt contenta en com ha quedat, però sí que és com la més accessible, crec, de moment. Policía de la moda, usted no puede arrestar. Pues corta la red, las tetas aguantan, las tetas aguantan, las tetas aguantan. Policia de la moda, per exemple, ho ha patat molt fort, i jo diria que és una cançó rara. Sí, jo estic supercontenta amb Policia de la moda. Perquè jo crec que et representa molt, vull dir, i que és algo que no és pop facilón, és una altra cosa completament, Sí, i ha entrat bueno, és molt. com més trap. Sí. Amor, fes-me un regal, digue'm que entens ganes, digue'm que voldries venir-me a buscar. Avui anem a buscar, ens tirem uns dies de nit al teu llit, m'ensenyes per vídeo què fas abans d'anar a dormir. Jo voldria una mica del teu. Parlem, si vols, d'aquesta cançó nova que treus el 13 de desembre. Diem, hem de pronunciar. DM. DMs. Tu diries que les teves cançons són autobiogràfiques? Tenen molta cosa de veritat. De fet, al principi, bueno, encara ho tinc a l'avió d'Instagram, però Wineta era la fada de la veritat, perquè no sé si, o sigui, com sigui mentida o no, sempre hi ha una veritat. Saps què et vull dir? Que sempre surt d'algú veritat. I quina és la veritat d'aquesta cançó? La veritat aquesta cançó va sobre tenir un crush, o sigui, és molt literal, la lletra, com de que tens un crush i sents que aquest crush és correspost, llavors és com una celebració no diria com enamorament de l'amor, quan encara no, saps? En aquest moment de crash, que en realitat l'únic que passa és que hi ha una manca d'informació tan brutal que tot és meravellós, perquè tot és inventat 100%. pel teu cervell i el teu cervell sempre ho pot guanyar tot. I això jo crec que em representa molt perquè sóc molt com somiadora, sóc piscis, saps què et vull dir? Sí, ja es veu que hi ha molt... O sigui, que ets una mica com un iceberg. En plan, que hi ha el que veiem, però després hi ha un món de fantasia i imaginació brutal dintre teu, no? Pot ser. Però tot i així és una cançó autobiogràfica. Sí, d'aquell moment sí. Estàs il·lusionada. Sí, estic molt contenta, en general. Els programes on anem, Marta. Ja ho sé. Sí, estic molt contenta ara mateix, en general. Sí. Estàs ennuviada? I és que, Juliana... Digue'm el semàfor, va. Verd, vermell o àmbar? Bueno, jo us escolto molt, el programa. Ets oienta? Soc molt oienta. I m'encanta. I crec que feu molt bé la vostra feina. Així doncs, el semàfor vermell... Aquest cap de setmana s'ha viralitzat molt un vídeo. Sí. Jo crec, Marta, que has de decidir... O sigui, crec que has de decidir com vols explicar aquesta història. O si no la vols explicar, però saps? En plan, al nivell de... Perquè et veig confosa. Us veig confosa. És que saps què passa? Ai, que una mica massa, una mica poc, on ho col·loquem, això? Jo faig molt oversharing en general, vale? Llavors m'he de controlar i ara, avui vinc en son de... amb un candau. Vinc amb un candauet. Llavors estic així com tranquil·leta. Calmant-me perquè faig molt oversharing en general i llavors ho deixo més per la meva música, que parli ella. Als meus directes sempre faig molt oversharing, si vols venir, Juliana. Vindré, només per apuntar coses a la llibreta i perquè sóc fan de Wineta. I després, aquest dissabte tenim plan, no?, al Retina. Aquest dissabte tenim plan al Retina amb la Mabel Olea, que va fer la gira de Rigoberta amb mi, però bàsicament farem com una performance que es diu Venimos por Marta i Mabel, sobre una mica la nostra amistat, sí. Per acabar, Marta, vull que ens recomanis un restaurant o un local, no cal que sigui de Barcelona, si vols ens pots recomanar un local a la Roca del Vallès, M'he bloquejat. un llibre i una cançó. Vale, un restaurant al Llorito, m'encanta, perquè a més jo tinc moltes intoleràncies i al Llorito ho puc menjar perfecte. Ets d'aquestes que t'encanta el marisc. M'encanta, sí. Llavors, al Llorito. I un llibre, tiro de comodín fàcil i recomano la biografia de la Britney Spears, que m'agrada molt.
I... una cançó. Que no sigui la teva. Bueno, és que jo aquest any m'he obsessionat molt amb Camila Cabello, amb el nou àlbum. M'encanta ella. Llavors igual et puc recomanar una de les més preferides de l'àlbum, que es diu Junglum. Moltes gràcies, Marta. Gràcies.